amb motiu del Dia Internacional de la Dona, avui, 8 de març, Bétera.com ha volgut parlar amb 8 dones referents al municipi de Bétera. Dones lluitadores, treballadores en la seva causa, però totes amb un somni. A continuació, anem a parlar de cadascuna. Entré de policía local aquí en el Ayuntamiento de Bétera en el año 1993 y en el año 2001 ascendí a oficial, coordiné en ese tiempo una sección de patrullas y en el año 2007 comencé a atender a mujeres más lo que es especialmente mujeres víctimas de violencia de género, compaginando lo que es el día a día de la labor policial. Junto con dos compañeros y formamos un grupo trabajando codo con codo con los servicios sociales de aquí del ayuntamiento, con el centro de salud. Nos dimos cuenta con el tiempo que era necesaria la formación permanente, la sensibilización, no solamente a nivel personal, sino de todos los colectivos que atienden a mujeres. Saqué el diploma de especialista junto con mi compañero Aitor, de violencia de género. Hicimos un estudio de investigación sobre los recursos institucionales en poblaciones de más de 20.000 habitantes para detectar esas carencias que las mujeres, a pesar de los avances legislativos, de los esfuerzos de las instituciones, siguen sufriendo día a día. La victimización secundaria, poder reducirla y atender sus necesidades de una manera más cercana. Trabajar el problema desde la raíz, el problema estructural de la violencia de género en esta sociedad patriarcal, coeducar desde las edades más tempranas, sensibilizar a los docentes, localizar lo que son el sexismo en la publicidad, en la literatura, educar desde el principio y evidentemente atender a las víctimas y a sus hijos en ese proceso de recuperación del día a día, de la autoestima. Jo sóc una persona que sempre m'ha agradat lluitar per la justícia social. Des que ja estava en el col·legi m'agradava el tema dels drets humans i bé, vaig acabar estudiant dret i he acabat sent doctora en dret constitucional, perquè allò que més m'agrada és òbviament estudiar i analitzar els drets fonamentals, però també lluitar pel seu reconeixement, i més o menys és el que he fet en la meva trajectòria també professional, a vegades, d'altres vegades he hagut de treballar de lo que hi havia. Jo quan vaig acabar la llicenciatura, perquè encara era llicenciatura, me vaig inscriure en els cursos de doctorat, però la veritat és que per qüestions de tindre que treballar, de no poder, pues això, no poder pagar i fer a ma mare que pagara tots els cursos i tal, pues me vaig posar a treballar i me vaig deixar, vas acabar els cursos però me vaig deixar la tesis de licencia de doctorado. I quan en 2012 el meu director de tesis se va posar molt pesat i me va dir, la tens que fer. I la vaig fer treballant pels matins i per les vesprades escrivint i els caps de setmana. O sigui que em va ser 2 anys d'estar tancada a casa, pràcticament. Però sí. Sí, ha sigut dur, però ha sigut molt bonic. Els 2 anys que he estat fent la tesis he gaudit molt perquè ho he fet pràcticament tot des de casa, ho he fet sense una beca, perquè estava treballant com a auxiliar administrativa i no tenia beca ni tenia accés a la universitat, però com tenia un director de tesis molt bo, que ara és catedràtic de dret constitucional i que m'ha ajudat molt, han sigut 2 anys superxulos. He tingut la sort de treballar en llocs tant pel meu títol de llicenciada en dret o de doctora com d'auxiliar administrativa on hi havia total paritat i igualtat. A veure, jo estava així de regidora en la darrera legislatura i la vicepresidenta Mònica Oltra me va cridar, me'n recordo perfectament, un dia 3 d'agost per la vesprada de nit per a que siguera directora general de Relacions amb la Unió Europea i l'Estat. I realment és un dia que recorde molt perquè van ser com molts sentiments enfrontats, perquè a mi m'agradava molt ese lloc polític, però també anava a trobar molt a faltar als meus companys, als meus amics d'ací de Compromís, d'on estaven governant i jo estava en la regidoria de drets socials, i una cosa que també m'agradava molt. I la veritat és que ha sigut,
ara ja porta 4 anys, perquè jo me vaig incorporar en 2016, o sigui, estem a 2020, 3 anys i mig, quasi. I ha sigut una experiència molt enriquidora, perquè he après molt, és un altre nivell, òbviament, però vindre de la política local i aplegar a la política autonòmica de la comunitat autònoma, jo crec que tens molts avantatges si aplegues de la política local, perquè a la política local aprens molt i aprens sobretot a escoltar a la gent. I estos anys pues, han sigut duros, han sigut molt divertits, molt xulos, com he dit abans, he après un muntó, i he viatjat molt, moltíssim, me conec Brussel·les com si fora, pues això, Godella, pràcticament, no com si fora Vetera, però sí Godella. I, però estic molt agraïda, sobretot perquè dia a dia aprenc molt, i això jo crec que és el que més m'agrada aprendre. Pues la veritat és que estic gaudint. La primera, quan ja tinguérem les competències delegades, i jo la competència de drets socials, que encara se deia de serveis socials, crec, per a mi va ser com estar davant d'un precipici per la responsabilitat, perquè al remat estàs tractant en persones en situacions molt vulnerables i en persones que has de fer-los entendre que allò que demanen, que és una ajuda per al lloguer, una ajuda per a pagar la llum, no és ni un favor ni una prebenda que l'Ajuntament fa, sinó que és un dret. O sea, jo el que volia, i durant la legislatura passada s'ha continuat, perquè Raquel Puig així ha continuat, en que aquestes ajudes són drets adquirits, perquè els drets socials són tan fonamentals com la llibertat d'expressió o com el dret a l'educació. Això és el que jo pense i pensen molts juristes. Però va ser una resposta molt grossa i el que sí que detectàvem és que molta gent no coneixia quins tipus d'ajudes, molta gent n'hi havia, molta gent no coneixia que l'Ajuntament podia ajudar-los. I per això feren, jo crec que una de les primeres coses, la guia, després de fer l'ordenança, perquè tampoc estaven regulades, feren la guia, per a donar a conèixer totes aquestes ajudes. I la veritat, i jo crec que és així, el nivell, el número d'usuaris se va incrementar prou. Però sobretot, jo cada vegada que m'entrevistava en persones, jo el que les deia, o sigui, quan me donaven les gràcies, quan... Primer, que això era el meu treball. I segon, que això no era cap... Per això, cap prebenda ni cap regal. Que això era un dret que tenien ells i per això ho tenien que exercir. Continue quan puc, continue estudiant, continue escrivint. Ara, pues, en la meva tasca de relacions en la Unió Europea, directora general de relacions en la Unió Europea, pues n'hi ha vegades que me cabreixo molt perquè n'hi ha coses de la Unió Europea pues, que no m'agraden. Però com, a veure, encara que siga directora general de relacions en la Unió Europea, no té per què agradar-me tot de la Unió Europea, però sí que és de veres que fa falta un repensament de la Unió, i en això estem, intentant que la Generalitat pues, se posicione no sols en agricultura, no sols en el corredor mediterrani, que són dues coses molt importants, però també en drets socials, també en immigració, i jo crec que ho estem aconseguint. Una de les coses que vull destacar és que estic molt agraïda al poble de Vetera, perquè jo no sóc de Vetera, d'haver-me rebut com m'ha rebut quan estava de regidora i ara estan de directora general. I res, aconsellar, no sé, és que jo des de la meva banda d'estudiosa dels drets fonamentals, que la gent conega els seus drets fonamentals i els exigeix, perquè si no, a vegades no estaran garantits, perquè també això, òbviament, és una obligació dels poders públics, però també depèn molt de la voluntat política que n'hi hagi en aquest moment. Sempre ha sigut una matèria, drets humans, drets constitucionals, però drets fonamentals, sempre ha sigut una matèria molt poc estudiada. Estudiada i explicada. I jo penso que això és molt important. Jo treballava en una oficina, era la primera oficina administrativa, una fàbrica de confecció, molt important,
y servíamos pues a toda España y de hecho se hacían desfiles psicodélicos, el primer desfile psicodélico fue la empresa nuestra. Y yo me metí en el mundo de la moda y estaba muy ilusionada y tal, pero bueno, me casé y como el 99% de mujeres, pues se quedó en casa. Me quedé en casa porque quisimos, porque la verdad es que yo tenía varios trabajos y yo no me veía en casa, no me veía en casa. Y más mi marido que salía de viaje, entonces me empecé a meter pues en ONGs y todas estas cosas. Luego ya los niños empezaron a ir al colegio, a jesuitas, y allí pues me pescaron y me metí de cabeza, de lleno. Con mis hijos, con las ONGs y con todo, pues yo no paraba. Y cuando estaba tan relajada en ese mundo, me llaman de Vetera y me dicen, queremos que seas presidenta de las amas de casa de Vetera. Y me quedé un poco así porque no sabía. Yo vivía en Valencia, pero bien, me vine aquí y estuve viviendo 7 años en Valencia siendo presidenta de Vetera. Yo en estos momentos estoy de presidenta 28 años y 7 estuve viviendo en Valencia. Entonces vine aquí y bueno, pues fue otra parte de mi vida que también fue muy bonita. Bueno, es porque actualmente aún soy presidenta y creo que como mujer me siento totalmente realizada, ¿no? Mi marido ha sido una persona que se ha podido hablar con él, que ha entendido que yo no iba a comer a casa porque yo tenía una reunión con los jesuitas, que entendía que yo me iba 7 días a un campamento de jesuitas porque me lo había pedido el coordinador de octavo y todos los profesores. Y luego el mundo del altruismo y las ONGs a mí me cautivaron y yo creo que fui muy feliz en Proyecto Hombre, fui muy feliz en Intermón y bueno, todo lo que salía yo me sentía a gusto con ello, me sentía muy feliz con ello. Pero esto ya creo que eso mira, puede que sea la asignatura que tengo ahí pendiente, que creo que no la conseguiré nunca, es que la gente realmente vea lo que son las Tirius. Es una pena, pero como la labor está hecha y el trabajo ya está hecho, eso es como, por ejemplo, si tú sabes que estás haciendo feliz a mucha gente, que estás quitando muchas depresiones, que estás ayudando a gente a que crezca como persona, a que se realice, todo eso, eso te da una fuerza enorme. El que un grupo de personas que no quiere informarse de nada, que solo oye las noticias como las noticias que te dan la tele, que te dicen titular, tal, si tú no profundizas, no sabes nunca lo que hay detrás. Pero realmente cada vez creo que hay más gente que sabe lo que son las Tirius. Hacemos una labor muy grande. Ahora en Valencia, el año pasado se hizo el 50 aniversario, en Vetera creo que nos quedan 3 añitos para hacer el 50 aniversario y creo que a Vetera, a las mujeres de Vetera, le ha aportado muchísimo, muchísimo las Tirius. Sobre todo que soy una persona, que soy una dona que lucha por la igualdad de las dones fa molts anys. Soc psicòloga, he treballat com a psicòloga, però també vaig alliberar per al sindicat, la UGT. I va ser la secretària de la dona, la primera secretària de la dona de la Federació de Serveis Públics del País Valencià. Ahir vaig començar a desenvolupar totes les idees que duia en el tema de la dona. Després de la Secretaria d'Igualtat, vaig estar en el Partit Socialista, estic ara en Podemos, i bueno, el tema de la dona segueix defensant-lo igualment. Així a Vetera fa quasi 20 anys que vas vindre a viure. I des que vas vindre a viure, l'any següent decidir en un grup de dones de Vetera crear l'Associació de Dones Progressistes de Vetera. Varen crear, eren 8 dones, varen crear l'associació i ràpidament es ficar a funcionar i a marxar bé. Varen decidir muntar els Premis Veteran Lila i començarem a premiar a dones que sobretot l'objectiu era premiar a dones i a dones i homes que haguen treballat en favor de la igualtat, que la seva vida haguera estat dedicada a aquest tema. Premiarem a dones com Pilar Rahola, Lídia Falcón, la feminista,
que va crear el Partit Feminista. Premiarem a homes com una associació d'homes per la igualtat que era andalusa i que vingueren a rebre el premi així. Se dedicaven a fer tallers per a ensenyar als homes a cuinar, a fer les tasques domèstiques, tot això. Vam fer un viatge a la Unió Europea, a Estrasburg. Vam fer un viatge a dones progressistes que ens subvenciona la Unió Europea. Donar una subvenció, entonces nos va a decir ahora Disney. Y bueno, va a ser muy interesante porque nos van a reunir allí. Van a estar en el salón de plens que feien, donde están la gente invitada, del tot. Y también nos van a reunir en les diputades y diputats que en aquel momento va a subvencionar el Partit Socialista. Aquell entonces el Partit Socialista va a ser el que nos va a subvencionar el viatge. I ens vam estar parlant amb ells, parlant dels problemes que havien, del que estàvem treballant en la Unió Europea, tot això. Va ser molt interessant. Va dir si el tema de la presidència, li dic a unes companyes i han hagut diversos canvis ja. Va venir a estar Marisa Bergú. Jo recordo que jo feia articles a la premsa quan estava en l'UGT, feia articles a la premsa sobre el tema del 8 de març sobre el tema de la igualtat salarial en Castelló, igual que ara no hi ha una llei d'igualtat salarial entre homes i dones, que ara no hi ha. L'altre dia se va aprovar per fi una proposta, encara no està definitivament la llei aprovada de llibertat sexual. Falten moltes coses, moltes, moltes. S'ha avançat, però de boca per a fora molt, però en el fons poc. Ma mare era una dona que em deia, filla, tu estudia i treballa, que no necessites a ningú home. Això em deia ma mare, i era una dona que havia sigut feliç en el seu matrimoni. I ella mai ha ficat ninguna pega per al res, tot el contrari. En casa tenia dos germans i bueno, a tots ens tractava per igual. Falta més educació en els temes d'igualtat, fa falta que en les escoles se divulgui més el tema, se parli més del tema i se discutisquen coses, perquè de xics i xiques se discutisquen i se valoren entre els dos les coses. Entonces se poden anar avançant. Però si no se parlen, si tot se queda en casa moltes vegades les mares també són les transmissores de la cultura de patriarcal, que és la que domina la societat, entonces, perquè les dones no són les creadores de la cultura patriarcal, són les transmissores. Nosaltres eduquem normalment els fills, entonces fem la feina, la mala feina, d'educar-les en aquest sentit. Entonces, ahí tenim que canviar. Ara, avui en dia, ja la gent jove ja és molt diferent, que en la meva època era més difícil que les dones trencaren i les barreres i trencaren i les formes. Rita és una xica nacida en Montevideo, en Uruguai, hija de inmigrantes catalanes. Pues mi abuelo se fue con mi papá muy pequeñito en épocas duras, republicano, y tenía dos barcos pesqueros. Yo ahora cada vez que se habla de las barcazas que llegan con inmigrantes tratando de buscar nuevos horizontes, de buscar una mejor vida, pienso en que mi abuelo se fue prácticamente igual. Se fue con sus dos barcos pesqueros, él en uno, con mi abuela, con mi papá y mi tía, que era mayor que él, y en otro, sus primos, y pusieron rumbo a Uruguay. Bueno, allí mi papá pasó la mayoría de su vida y nací allí. Y bueno, desde pequeñita vine a España, a Tarragona, de donde era mi papi, y encantada de la vida, me encanta, siempre me encantó, y siempre le decía a papá, ¿por qué no nos vamos a vivir a Barcelona? Y mi papá, pues encantadísimo, pero mi mamá tenía a sus padres allí, era nieta de napolitanos, también emigrantes, y tenía a su padre, a su mamá, y siempre al lado de ellos, y nunca se decidió. Ella echó raíces así en Uruguay, nació allá, echó raíces muy profundas, y bueno, y nunca nos decidimos a venir. Pero bueno, cuando pasa el tiempo, aquí llegué yo.
decidí, después que faltó mi mamá, decidimos venirnos a España. Pues aquí estoy, y a Valencia, no a Barcelona. Y la verdad que me alegro de estar aquí, que me han recibido muy bien, que he hecho muy buenas amigas y amigos, y feliz. Y muy orgullosa de mi padre. Ya te digo, Rita estudió medicina, luego cuando le tocaron las pruebas de cirugía y demás, se arrepintió porque vio que no era lo suyo y decidió hacer economía. Pues estudié en Uruguay y nada, y siempre tratando, o sea, siempre fui también muy inquieta. Me gustaba ayudar a la gente, ver qué podía hacer, hasta que me impliqué. Como bien saben, vivimos muchos años de dictadura. Una vez que la dictadura se acabó, me impliqué en la Comisión Nacional de Derechos Humanos por los crímenes de lesa humanidad. Y bueno, la primera vez logramos un referéndum que no se ganó, lloré mucho. Y de ahí me puse las pilas y decidí que tenía que seguir luchando, que ahí no terminaba todo. Me impliqué en el Frente Amplio de Montevideo, trabajé mucho, fui secretaria de organización, conocí a Pepe Mujica, a Tabaré Vázquez, que fue el último presidente de Uruguay, que ahora lamentablemente se perdió el gobierno y está gobernando el Partido Nacional. Y bueno, y una vez aquí en España, pues vinieron unos años difíciles en los que encendía el televisor y todos los días veíamos que había una mujer asesinada, al otro día otro, y decidí que teníamos que hacer algo. Presentamos un proyecto para crear la asociación Pro Casa de la Dona y en ellas, y por medio de la asociación, tratar de ayudar a las mujeres del pueblo y a las que quieran acercarse. Y te digo que me siento orgullosa de mi padre, porque cuando yo estudiaba siempre me decía, pues tú estudia, tú trabaja y así te cases con el príncipe de Gales, no tendrás que depender de nadie. Te va mal, pues si tú te puedes defender sola. Entonces después, a medida que pasaron los años, digo, mi papá me empoderaba, qué guay. Y una palabra que la conocí mucho después, pero que gracias a él me ayudó a ser libre, a hacer lo que me gusta y bueno, y seguir trabajando en este momento por las mujeres. También me impliqué políticamente en España y bueno, pero creo que ahora llegó el momento solo de dedicarme a la asociación y seguir trabajando por las mujeres del pueblo. Pues yo soy una persona normal, que me gusta mucho hacer favores, pero porque me nace, o sea, me llevo muy bien con la gente. Yo no soy de Bétera y vivo muchos años en Bétera y vivo muy a gusto, y creo que la gente de Bétera me estima y yo también los estimo. Entonces, pues he sacado la conclusión que si estás bien con todo el mundo, estás bien tú también. Aparte de que mi marido era una persona muy conocida por todas las cosas que habías hecho, teníamos una tienda de ropa y entonces pues mucha gente venía a comprar a nuestra casa y me conoce todo el mundo. Él fue juez de paz durante muchos años, luego fue alcalde de Bétera 8 años y yo me involucré con el tema del cáncer cuando él fue alcalde, yo fui 8 años presidenta del cáncer. Dejé de ser presidenta porque las normas de esto del cáncer pues tenía que ser otra y luego fue otra, pero yo he seguido colaborando, yendo a las cenas, en fin, todo lo que me han pedido lo he hecho. Ella me dijo que si podía volver a contar conmigo y yo le dije que sí. La presidenta con su equipo, porque todos tenemos que tener un equipo, solos no valemos para nada. La misión nuestra es sacar dinero debajo de las piedras, aunque parezca así una tontería, pero es así. Porque, pues donativos, hacemos cenas, hacemos cuando vamos por la calle con las huchas, personas que se involucran mucho con la causa, que parece mentira,
que a lo mejor te dan un donativo, pues por ejemplo, los mayorales, por ejemplo, este año y las obreras nos dieron un donativo importante, la presidenta de Tillus, Amparo Sancho, también, luego los jubilados. O sea, nuestra misión es recaudar el máximo de dinero porque es para una causa muy importante. A ver, somos 52 componentes, en las cuales todas venden lotería por el pueblo, tienen sus asociadas de todos los meses. Este mes ha salido un poquito de dinero en la lotería, que todo les alegra y va bien. Y entonces estamos bastante unidas y nos llevamos muy bien. Más que duro, pienso que es sentimental, porque por desgracia todos hemos tenido a alguien. Por encima de todo les quisiera involucrar que esta causa, de momento, es muy legal. No ha habido ningún mal rollo. Y todo lo que se recauda es para investigación, para cosas muy importantes, para el hospital. En fin, yo por desgracia he estado yendo a Vigo 4 años y, en fin, veo que las personas se vuelcan mucho con los enfermos y es la enfermedad del siglo. Vendrán muchas cosas, pero cada vez hay más, por desgracia. Vas a comenzar con más chiqueta. Hi havia diverses xiquetes en la banda, en l'escola. I després, l'any 72, sí que vaig ser una de les 3 primeres xiques integrants de la banda i a partir d'ahí sí que ha sigut un riu de gent fins a... Només tens que veure ara la banda, doncs quasi estaríem 50-50, no? De components mascles i femelles. I bo, sempre, igual com em dius, igual he estat així, al si de la Societat del Centre Artístic Musical de Bétera, he estat com a docent en els crios, donant llenguatge musical, saxos, hem format el cor i com a component de la banda, a més també d'estar a la junta directiva com a secretària i també vaig ser presidenta. I ho he compaginat perquè vaig a la meva carrera professional, realment els meus estudis són de música, el que passa que me vaig posar a treballar prou joveneta, la situació familiar ho requeria també, però sempre la música ha sigut una cosa que m'ha agradat. De fet, la carrera la vaig acabar fins i tot estiguem treballant i bo, que tenia que dir-me que després un poc el fi de la meva vida laboral estiguera marcada per la docència. Hi ha un percentatge de voluntariat que realment és el que ens fa a nosaltres més persones i considerem un poc eminencieros, no? En el sentit que te dona més a tu. Moltes vegades hi ha una frase feta que diu que pareix que donant realment està rebent més a tu com a persona. I estic contenta de poder ajudar a esta gent i donar de mi el que puga. Que bueno, treballi com a professora, este curs ja estic a l'IES i les Alfàbegues. La meva llavor l'ha desenvolupat durant més de 20 anys a Llíria, de l'especialitat d'administració d'empreses. El meu treball sempre m'ha entusiasmat, és a dir, m'agrada molt el món de l'educació, però aplegar a altres camps ha sigut sempre perquè he sigut una cria, o des de cria, una persona molt inquieta. Sempre que hi havia algo a on fisgar o a on mirar, allà estava. He sigut sempre molt curiosa i allò m'ha fet implicar-me en moltes causes. Tal vegada la més coneguda o per la que més se m'ha conegut ha sigut per la de portaveu del PSPB-PSOE a Bétera durant una temporada, durant l'any de l'11 al 15, i ara estic en altres qüestions. Allà on puga implicar-me o on puga ajudar o on siga necessària, només cal dir vine i segur que estic allà. La darrera fita que tinc o el darrer lloc que estic ocupant ara és com a vocal en el Consell Rector de la Cooperativa Agrícola de Bétera, de COAVE. Es vaig estar, d'alguna manera, el Consell Rector se renova cada cert període, cada
dos anys se renova per vigència després de quatre. Aleshores, era un sentiment que tenia el mateix Consell Rector el de que la dona estiguera representada, perquè d'alguna manera la dona, tant al camp com al resta de cooperativisme, sempre ha estat ocupant llocs de treball, però de mà d'obra, però no mai ha estat en llocs de decisió. Aleshores, sí que va ser una qüestió que me van fer aplegar, que podria estar, que valorara si podria aportar alguna cosa. Vaig pensar que per què no, és a dir, era un món diferent, entre cometes, perquè al fi i al cap la cooperativa agrícola no deixa de ser una gran empresa. És una cooperativa, però no deixa de ser una gran empresa que tindria que veure la meva especialitat d'estudis. I per tant, me va atraure la idea. I dic, bueno, per què no? I mira, hi va ser el continuar endavant i dir, anem allà. Anem allà, divendres passat van ser les eleccions i, pues, afortunadament, i perquè van depositar la seva confiança els socis, pues bueno, soc membre del Consell Rector de COAME. Suposa responsabilitat perquè, clar, torno a repetir, encara que hi ha una part del món empresarial que puc conèixer, però hi ha altres parts que només coneixes des de fora. I dius, seré capaç de dur endavant una bona gestió que sigui satisfactòria per als socis i no ja només per als socis, sinó per al poble, perquè al fi i al cap estem parlant d'una gran empresa del poble. No podem oblidar que Bétera continua sent fonamentalment agrícola. El Consell Rector, en la darrera Junta General, va aprovar treballar en una nova marca, que va ser un nou repte per a COAME. COAME treballa en diferents marques i aquesta marca nova que apareix és Cabet. Cabet, com va funcionar? Cabet, que és la que ara anem a impulsar, o que se va impulsar des del Consell Rector, es basa en el Crow Farmer. El Crow Farmer què significa? Significa eliminar part de la cadena d'intermediaris que hi ha entre la recol·lecció de la fruita i el consumidor final, fent servir per a això plataformes d'internet, entre altres. Per tant, el consumidor pot triar de quin arbre vol el producte i en 48 hores tindre-lo a la taula, el qual elimina part de la cadena d'intermediaris, com ja he dit abans, és prou més rentable per a l'agricultor i, a més, també elimina el temps de permanència de la fruita en els magatzems. El que passa és que, per a formar part d'aquest projecte, el projecte es basa en agricultura ecològica total, és a dir, tenen que tindre els camps unes característiques determinades i se deu de cultivar d'una manera determinada, és a dir, hi ha que cultivar anant a lo que seria la naturalea, a evitar una sèrie de productes que no pots utilitzar. Clar, això també suposa un esforç per a l'agricultor, perquè, bueno, no és ja que tinga que invertir en més, sinó que té que estar més damunt de controlar qualsevol contingència que pot haver. És que després m'encanta la història. Continue buscant coses sobre Bétera. No he publicat, tinc coses que no he publicat, tinc coses que algun dia veuran la llum, allò de que tinc que seure i fer això. Després sí que estic col·laborant en una amiga personal en un tema d'apertura de fosses, en la fossa de Llíria. No forme part exactament del Consell, però sí que soc assessora. És a dir, el que passa és que, bueno, que este camp, pues, bueno, va més espai, hi ha que complir una sèrie de tràmits i també estem treballant en aquest camp de part d'història i de part d'apertura de fosses i de tornar la dignitat a gent que encara no la té, no? O que no se li ha donat.